Va néixer com a eina de dinamització social al Casal de Joves de Prosperitat i ja porta 10 anys convertint-se en una finestra a la realitat que ens envolta, fent-nos viatjar per tot el món i donant-nos a conèixer situacions que podem tenir ben a prop. El festival Solo para Cortos torna un any més a l'Ateneu Popular de Nou Barris, aquest cop amb 36 curtmetratges participants, amb la temàtica social com a eix vertebrador i amb l'objectiu d'acostar-nos a realitats, de vegades, difícils de conèixer. Egarme, perden soè per vaig ser bo. Cada vegada ens arriben més coses originals, no? temàtiques d'aquestes que ningú s'atreveix a tocar, que ningú vol saber no? que ningú vol destapar i que a ningú li interessa. I aquesta mena de festivals jo crec que, que són interessants per això perquè a més a més podem discutir podem i podem i, parlar-ne i tractar temes de la societat que estan molt amagats. Aquest any, en què s'han rebut 170 curts, Solo para Cortos celebra el seu desè aniversari amb una panoràmica sobre les seves col·laboracions amb altres festivals, en què es poden veure peces d'altres certàmens i de distribuïdors i col·lectius que hi han participat en tot aquest temps. Durant aquests 10 anys hem tingut la sort de conèixer gent molt interessant d'arreu al món. Ha sigut molt important per anar creixent i també a partir de nosaltres els nostres col·laboradors han col·laborat entre ells. Per tant, hem pogut fer com una gran família a nivell nacional i internacional i d'aquí doncs, aquest reconeixement a la seva tasca també. No? A banda de les exhibicions dels curtmetratges participants, a l'Ateneu Popular de Nou Barris també es pot veure l'exposició Hard Times de Hannah Jarzabek, dedicada als desnonaments.